colat aquí al mig perquè al matí, com que anàvem una mica tard, ja heu vist que feia un remei que tira cap avall. Llavors, el que havíem d'explicar-vos allí sobre el terreny, entrem aquí amb una presentació de mínims que teníem preparada per si plovia. No ha plogut, però igual servirà. Llavors, el que faré una mica és explicar-vos la restauració que hem fet d'Espagnes a la Fontgrossa, però esclar, no em queda més remei que anar una mica enrere i explicar-vos abans de posar els Espagnes què passa amb la Fontgrossa. Això és una acció que neix a dins del projecte L'Agri Pirineus, que n'hem parlat durant tot el dia i durant molt de temps, perquè va començar el 2014. I a dins d'aquest projecte hi havia moltes accions que hem vist sobre estanys, però també hi havia bastantes accions que feien de conservació i de restauració de molleres. Llavors, concretament, hi havia un espai que era una mica especial, que era justament la Fontgrossa, perquè fins al 2012-2013, no recordo ara amb exactitud quan es van fer les obres de demolició de la presa i d'eliminació d'una caseta que hi havia allí on hi havia una turbina. Eren infraestructures de la companyia hidroelèctrica, sempre bé això, infraestructures de la companyia hidroelèctrica que en el moment que van estar en desús doncs es van eliminar per allò d'anar acomodant el parc a un sistema més natural. Però esclar, quan hi ha un embassament d'aigua, retirar-lo és una cosa que és molt agressiva visualment, perquè queda un espai buit, queda l'aigua, s'ho ha menjat tot, per dir-ho d'alguna manera, i queden les restes del que no s'ha fet malbé, per dir-ho. Fixeu-vos aquí, per exemple, en aquesta diapositiva, que es veuen, a part del terra i una mica d'herbes, tot de troncs d'arbres pel llit, que són els que van tallar als anys 40-50, quan es va fer aquell embassament. Llavors, la idea era tornar a restaurar les torberes de la Fontgrossa. Esclar, el primer que ens pregunta un és quines torberes? Aquí no hi ha res. Una cosa és fer una restauració quan tens alguna cosa que s'ha fet malbé, però aquest alguna cosa hi és, i en canvi aquí, de fet, no hi havia res. Llavors el que vam tindre que fer una mica és començar a esbrinar què hi podia haver hagut allà o què hi podíem tornar a posar. La fotografia aquesta és d'un planell que hi ha més amunt i que una mica seria geomorfològicament una situació semblant. És una mica de pla que hi ha dins del que és tot el barranc de Peguera. Llavors, en funció de les molleres que hi havia aquí, en funció de les molleres que hi havia a Trescuro, en funció d'unes molleres que hi havia al costat mateix de la Fontgrossa que no s'havien fet malbé, vam pensar que ens veiem al cor d'intentar anar cap a buscar un sistema de molleres, que són dos tipus de torbera, que a més estaven considerades dins els hàbitats d'interès comunitari, que són el que és la mollera de transició, que se'n diu la torbera de transició, que és aquest X7140, que fonamentalment porta una espècie dominant que és carecrostrata i una catifa d'espagnes a sobre, i després una torbera alta, que aquí als Pirineus està representada com a bonys d'espagnes que sobresurten del terra fins a una certa alçada. Tampoc no són molt alts, vull dir, poden arribar 40, 50, els més alts potser fins i tot a 1 metre sobre el que seria el nivell normal de la terra. I que això correspondria a un hàbitat d'interès comunitari, que és el 7110, que porta un asterisc, que vol dir que és prioritari, que a nivell europeu té interès. Bé, doncs, en principi, aquesta era la nostra idea. Llavors, un cop tens l'objectiu, mirem a veure a on ho podem posar tot això, perquè l'espai que teníem, que era tot el que en principi quedava descobert de l'aigua i que quedava sense vegetació, no era dient per posar-hi una torbera. És el mateix que pot passar el dia que es tregui una presa com la de Tortrullo. Vull dir, allí quedaran moltes terres i moltes sorres, però llocs per fer-hi torberes només potser en quedaran uns poquets. Llavors aquí passa una mica això. La línia aquesta més exterior és la línia d'inundació antiga, la línia més interna és la línia d'inundació actual. Aquí, bueno, espera, tinc això, fantàstic. Aquí, això d'aquí, tot això quedava ple d'aigua. Ara només hi ha aigua a aquesta zona més blava.
Aquesta zona grisa és una zona no útil per posar-hi cap mullera. I aquesta zona amb un color així claret és el tros de terreny que nosaltres pensàvem que podia anar cobert per la torbera de transició. Aquesta zona en blau cel seria una zona que normalment és dins de l'aigua, però que esporàdicament pot quedar fora i que vam pensar que també seria convenient d'iniciar-hi la restauració. Llavors, fixeu-vos que de tot l'espai tenim un espai relativament petit per poder desenvolupar les nostres torberes. Durant un parell d'anys vam fer assajos de cultiu al laboratori. Els de càrrecs rostrata no en parlarem, perquè avui anem a parlar d'esfagnes, però d'esfagnes, per exemple, es van fer bastantes coses, proves diferents espècies, sobre diferents substrats, sobre diferents nivells d'inundació, a veure com responien. I una mica aquest treball que va desenvolupar el Jaume Espuny ens va servir per seleccionar el substrat que volíem i les espècies que volíem. I també una mica la inundació. I havia previst dins del projecte fer una experimentació també a sobre el territori. O sigui, ara que hem vist que això funciona al laboratori, anem a veure si agafem aquests esfagnes i els posem a la Fontgrossa a veure què passa. Bueno, va ser una mica, no diríem desastre, però va ser un cop una mica dur en el sentit de que, veieu aquestes, aquests quadradets d'aquí són contenidors de torba, com aquells que planten els enciams, en què a dins hi ha uns peus, uns cauliris d'esfagnes, poquets, i que vam posar a la llera de la Fontgrossa amb l'idea que creixessin. Aquests contenidors s'aguanten amb uns pals clavats a terra de fusta i ja veieu que això no té gaire bon aspecte, no? Doncs va ser el resultat. O sigui, de créixer van créixer, però de seguida vam veure que hi havia problemes amb la circulació de l'aigua. L'aigua se'ls enduia, l'aigua posava sediments a sobre, de manera que vam tindre de començar a pensar que hi havia d'haver-hi un altre mecanisme per poder implantar els esfagnes aquí que s'hi quedessin, perquè de créixer anaven bé, però se'ls enduia l'aigua. Després parlarem de l'aigua. El 2017 vam iniciar l'inici de la plantació de càrrecs rostrata per aconseguir que creixés aquesta torbera de transició. De fet, el que vam fer va ser plantar bastants pals i bastants taulons, però una mica eren amb la idea de poder estabilitzar totes les lleres, que quan hi hagués una vinguda de corrent, l'aigua no s'ho endugués tot. Llavors, això és abans de començar a plantar, però ja amb els espais delimitats. Ja veieu que hi ha problemes. Això va ser l'any següent, a la primavera, perdó, més que a la primavera, ja era a començaments d'estiu, on el nivell de l'aigua en sec el dia que vam anar, com a mínim, era molt alt. I fixeu-vos que llavors el que avui veiem com una mena de llacuna plàcida no ho és. És un riu. I aquest riu té tanta força com per poder arrossegar càrecs, per deixar-los... Fixeu-vos com estan pentinats. Pentinats vol dir que estan no drets, sinó ajaguts. L'única cosa que passa aquí és que el càrrec rostrat és molt resistent realment. Un cop posat, al cap de 2 o 3 mesos, està arrelat i està fent fillols. De manera que, malgrat això, segueix aguantant. O sigui que, en principi, haver fet la primera plantació de càrecs ens donava ja un sistema de malla per poder introduir-hi els esfagnes. Aquests esfagnes els vam posar l'any següent, el 2018, amb contenidors de torba, amb grupets de 4 en 4, vam posar-hi no una sola espècie, sinó 2 espècies, perquè volíem veure, doncs, les 2 eren d'aquests ambients, de l'ambient corresponent a aquesta torbera de transició, però volíem veure quina era més efectiva, quina de les 2 s'adaptava més bé. Vam fer un disseny experimental en què hi havia diverses rèpliques, en què hi havia diversos nivells d'inundació, de manera que, anés com anés, tinguéssim, per dir-ho d'alguna manera, una mica d'èxit. Llavors, la idea és aquesta, posar 4 contenidors petitets
amb esfagnes que poden ser de la mateixa espècie, Sphagnum teres o Sphagnum subsecundum, o barrejats. I això sotmès a 3 nivells d'inundació. Què vol dir això? Doncs que els vam plantar un a la vora de fora, uns més cap al mig i uns pràcticament dins de l'aigua. De fet, vam tindre que esperar 15 dies que baixés una mica el nivell per poder posar els de la zona més inundada. I de rèpliques, doncs, si no recordo malament, segons el grau d'inundació hi ha de 5 a 7 rèpliques i a cada un hi ha diverses mostres. Havíem de controlar els nivells d'inundació, havíem de controlar d'alguna manera per poder-ho relacionar després amb l'èxit d'aquestes implantacions com anava l'aigua, i això ho hem fet mitjançant uns tubs de PVC que clavem al terra, a la mullera del costat i amb un gradient des de la vora d'inundació cap a fora. Són uns tubs de PVC perforats que hi entra l'aigua, llavors es pot mirar amb una certa facilitat, mirant amb un paper o mirant amb una cinta mètrica el nivell d'inundació periòdicament. I després tenim un altre punt, que és aquest d'aquí. Aquí no es veu gaire, el que es veu bé és que hi ha un ranuncle, el ranunculus aquatilis, una pedra i una cosa tapada. Això és un tub que està clavat a dins de terra i a dins hi ha un sensor de pressió que ens dona informació contínua sobre la pressió que té aquest sensor, que en últim terme no és res més que pressió atmosfèrica més la pressió de la làmina d'aigua que té a sobre. Llavors, controlant això, podem saber les puges i baixes del nivell de l'aigua. D'això n'hem fet un seguiment anual des de la primavera, en diversos anys, primavera i tardor. Ho vam fer el 2018, 2019, 2020 i ho hem tornat a fer el 2021, però ara ja hem vist que els nostres fillets s'han fet grans, els esfagnes ja són massa grans, ja fan el que volen i ja és molt difícil poder controlar bé com s'han escapat o com han augmentat respecte a el que és l'introducció inicial. D'aquest seguiment hem mirat supervivència, que vol dir recompte directe de plots que s'han mort o que viuen al camp, creixement vertical, que vol dir punxar i mirar quants centímetres d'alt fa cada un d'ells, i expansió lateral, que és la superfície que van ocupant, que es van escampant. Això s'ha fet mitjançant presa d'imatges al camp i després un tractament d'imatges, perquè si no allí és impossible. Una cosa que no us he explicat és com vam pensar que solucionaríem el problema de l'estabilitat, perquè posar aquí tot aquest munt de mostres i esperar que se les endugués l'aigua no ens venia gaire bé. I llavors vam provar de tapar-los amb una malla, que és una malla, que és una tela de sac, una arpillera, que té un pas relativament ampli, que deixa passar la llum, i que clavades en 4 estaques, doncs, com a mínim, quan passés l'aigua per sobre no se'ls enduria. I realment va funcionar. És una de les coses que ha tingut, que jo crec que dins del projecte ha tingut èxit perquè els ha aguantat molt bé, els ha protegit segurament també d'un incés d'insolació i ha funcionat molt bé. Per què no surt? Deixeu-me mirar una cosa. Tornem endavant. Anem a veure els resultats. El que diu aquí, són bons, però sempre hi ha algun però, no? Esclar, si jo us ensenyo això em direu, buf, no sé si són massa bons, no? Perquè aquestes rosetes que hi ha aquí són els esfagnes. Dius, bueno, mira, han crescut. Això d'aquí és la malla, aquella que els protegia. Han sortit de la malla, però fixeu-vos que està ple de terra. Això és perquè en algun moment aquestes avingudes d'aigua el que ens han dificultat és la supervivència perquè els enterraven. O els podien desarrelar o els podien enterrar, però ho han fet amb uns pocs i sobretot els que han rebut, ja ho podeu veure més o menys amb aquests apunts que hi ha aquí, és el nivell aquest d'inundació interior, o sigui, el que està més inundat. La supervivència en aquest nivell és dolenta,
el creixement vertical és dolent i l'expansió també. Què vol dir que és dolent? Vol dir que hem perdut moltes mostres, perquè han quedat col·lapsades, algunes hi són, però tenen un creixement relatiu, de tant en tant hi ha alguna que va bé, però en general, sobretot si es compara en el nivell d'inundació mitjà, que ha sigut fantàstic, doncs esclar, l'altre és més dolent, vull dir, hi ha menys plots que han sobreviscut i un creixement més inferior. El nivell d'inundació més exterior té altres problemes, vull dir, no se l'endurà l'aigua, segurament, no hi ha aterrament, però sí que hi ha moments en què a l'estiu hi ha secada i el nivell és baix. Llavors pot ser que en aquests punts les mostres pateixin justament d'això, de sequedat, perquè els esfagnes són molt sensibles en aquest aspecte. Això ha fet que, depèn del lloc on es haguessin posat, vagin l'eri-l'eri. En conjunt, això dins del que és el projecte, podem considerar com un bon èxit, perquè hem aconseguit estabilitzar una franja determinada i els esfagnes a partir d'aquí, depenent de com els hi vagin bé, ells poden anar cap a la inundació o cap a la banda de sequera. I ells faran una franja que és la que va lligada a l'oscil·lació de l'aigua durant el període estival. Aquí s'hauria de veure molt més bé, però la llum no ens ho deixa, i si haguéssim anat al camp no ho haguéssiu vist, perquè no us deixaríem entrar allí, però fixeu-vos, aquests d'aquí són els nivells mitjos i hi ha molt creixement brutal de l'estofa. Amb els 4 anys ha anat força bé. Estan en un estadi, que jo us deia que s'han fet grans, perquè la malla ja s'ha desfet, han sortit dels cubilets aquells que havien posat, ja és difícil saber quin és un i quin és l'altre, d'on ve o si és un del costat, els càrecs van traient brots per entremig, vull dir que allò està molt integrat ja. L'altre hàbitat d'interès que ens interessava reproduir, que és en un sector menys inundat, de fet és fora de l'aigua, amb una llera que no està sotmesa a inundació, és aquests bonys d'esfagnes. Aquests bonys d'esfagnes és això que teniu aquí, no es veu gens per la llum, però aquí hi ha la mateixa roba de sac, uns troncs que hi havien posat perquè en general sembla que el bony creix quan hi ha la fusta morta al costat, alguna cosa que permeti l'esfagne créixer sobre aquests materials i allunyar-se del que és el nivell del sòl. I aquí hi ha 4 plots d'aquests, 4 petits contenidors, amb Sphagnum capillifolium i Sphagnum magellanicum. Hem mesurat, només hi havia un sol nivell d'inundació, que no tenia sentit, o sigui que estan tots més o menys amb un freàtic similar, i hem mesurat creixement vertical i expansió lateral. En general, els resultats són bons, o han sigut bons, no hem perdut mostres i més o menys creixen, però a llarg termini tenim dubtes. Aviam, acabem la discussió de veure si ha anat bé o ha anat malament. Aquests 71-10, que són aquests bonys, que tenim dubtes i que hi ha hagut problemes, però de moment hi són. El dubtem és com aniran evolucionant. Sabem que han d'evolucionar lentament, vull dir que el creixement d'un bony d'esfagnes és lent. I que depenen molt de moltes coses. Aquí hi ha moltes interferències, perquè, vull dir, fins i tot per nosaltres que fèiem la restauració, vivim en un país en què la meteorologia és molt canviant d'un any a l'altre. Un any és sec, l'altre any és plujós, un any fa una punta de sequedat a l'estiu brutal i l'altre no. Llavors, si aconsegueixes treballar en la finestra bona, pot ser que tinguem èxit, però com els anys no siguin bons, doncs no. Llavors, aquí hem tingut que lluitar aquests pobres esfagnes en períodes d'eixut estival, amb precipitacions molt més intenses que les normals. De tant en tant ja hi ha una tamborinada a l'estiu, però a vegades han sigut molt grosses. Jo crec que va ser el 19 que va haver una pluja d'agost que va sobrepassar les pluges normals i, per tant, llavors una pluja així t'ho arrossega tot. Tenen
en aquests moments tenen una dependència d'aigua inicial que no és només la de la pluja, sinó també la que hi ha en el sol i que potser no és la que els hi agrada més, però és la que hi ha allà. Si creixen aviat, doncs igual s'independitzen una mica, però pot ser que la mineralització ens porti algun problema. De tota manera, hi ha plots que s'han aconseguit estabilitzar i créixer. I, a més, aquí vam posar Sphagnum magellanicum, que és una espècie que està en perill, a dins del que és el Pirineu, perill bàsicament perquè hi ha poques localitats i que d'alguna forma aquí hem aconseguit que creixi. O sigui que, d'entrada, és una porta a la reintroducció amb altres tipus de molleres. Vull dir que si volem, considerem que una sola localitat és poc i volguéssim fer translocacions, es podria fer. Aquí baix de tot no ho deveu veure perquè està molt avall i diu hi ha un dubte raonable. El dubte raonable és que això té un creixement lent, aquest tipus de bonys sobretot, i que els que coneixem són grans, que no en coneixem de petits. Què vol dir això? Doncs que potser s'han format ja fa molts anys, amb unes condicions que no són les d'ara. Llavors el dubte raonable és teniu ara les condicions perquè creixin i perquè arribin al mateix estadi que els altres? Això és un dubte, però no ho sabem la resposta, no? És possible que sí o és possible que no, però de moment hi són. O sigui que considerem que anem bé. El 71-40 hi té molts menys problemes, però també hi ha un però, i el però és que no estem en un bon lloc. Restaurar molleres als Pirineus és una cosa, com a mínim a l'alta muntanya, no s'havia fet. S'ha fet en territori atlàntic, s'ha fet en territori medioeuropeu, evidentment, i està ple la bibliografia d'obres de restauració de torberes i molleres, però a l'alta muntanya té unes condicions molt especials. I el punt aquest on hem volgut restaurar aquesta torbera, conceptualment està bé, perquè les tenim properes, hi ha una població d'aquest tipus de comunitat allí mateix, però una cosa és que hi sigui, una altra és instal·lar-la de nou. I aquí el problema que hi ha és la dinàmica que hi ha amb l'aigua. Hem vist que el gradient d'inundació mig li va bé, veiem que els càrecs interaccionen bé amb els esfagnes i els protegeixen, però a vegades hi ha una intensitat molt forta de la corrent de l'aigua. I això no ho podem controlar, perquè alguna és per causes naturals, però la més freqüent és per activitat de la hidroelèctrica encara. Per què això? Doncs perquè a sobre tenim això, que ho heu vist? Hem vist que estava l'embassament de Lladres buit, com la majoria de les vegades està. Però l'embassament de Lladres pot estar buit i hi ha una mena de molleres i una mica d'aigua embassada, però pot estar ple. I Lladres és el contenidor a partir del qual es deriva un canal que porta l'aigua a la central d'Espot. I si depèn de l'aigua que vulguin fer baixar per allí, doncs o va pel canal o va pel barranc. I si va pel barranc, va pel mig de la mollera de la Fontgrossa. Per exemple, us ensenyo. Aquesta porteta és el que deixa passar l'aigua que va cap al barranc de Peguera. És la comporta de Lladres, que normalment està tancada, que deixa anar una mica d'aigua i que juntament amb surgències del costat, amb pèrdues, no sabem si són pèrdues del mateix canal o altres surgències naturals, arriben a formar això d'aquí. D'aquí passaríem aquí. El canal d'entrada, que és una mica d'aigua. Però aquesta mica d'aigua es pot tornar això. Si només cal que obrin això, aquesta comporta, i que baixi avall. Per què l'han d'obrir? Doncs perquè el dia que fan obres en el canal de conducció doncs no volen l'aigua allí, llavors la tiren avall. Perquè potser volen baixar el nivell per desembassar a dalt, doncs obren la comporta i aigua avall. Aquesta aigua avall vol dir
que puja al nivell de 30-40 centímetres i que té una capacitat de mobilitzar no els troncs aquells i aquelles soques, sinó que mou pedres. Però pedres, no pedretes, pedres. Llavors, esclar, tindre una mullera amb unes condicions d'aquest estil fa que dubtis de fins quan aguantarà allò allà. Vam ficar aquells pals ja una mica amb la idea que la corrent podia ser forta, però aquest és l'altre punt d'aportació d'aigua, que és una mena de font lateral, que és una infiltració de la tartera, d'origen natural o provocada potser també per escolament de lladres de dalt. Però bueno, aquest és més o menys constant. Pot ser més fort, més fluix, però no és massa dràstica, les pujades i baixades. Aquestes pujades i baixades les detectem pel sensor de pressió i també perquè d'aquests fils que hi havia del filat que vam fer per exclusió del bestiar, perquè no ho xafessin tot, a vegades hi veus qui penja herbes, dius, glups, no? Si pengen herbes dels fils és que l'aigua ha arribat a aquest nivell i que tot el que portava havia quedat penjant. Bé, sigui com sigui, de moment aquí hi ha un totterreny, que és el Carex, que aquest aguanta el que sigui. Fixeu-vos que de poblacions de Carex rostrata en trobareu a molts estanys del Pirineu, la majoria sense res a dins. Són formacions del que en diem halòfits, que és un cinturó al voltant de l'aigua, dins hi ha els macròfits i ell fa la cintureta al costat. Però amb alguns estanys, com per exemple l'estany de la Bassa, que anireu a veure demà, la Bassa de Ratera, està ple d'esfagnes. Si aneu a fer